jo, a mi m'ha impressionat sempre molt que l'Arcadi Oliveres, que tantes coses ens ha dit de lo que és la crisi, una de les que contínuament repeteix és que si no hagués, no només és cosa dels bancs o només és una crisi financera, sinó també, i molt més important potser, és el fraude fiscal que durant molt de temps s'ha passat contínuament, mentre que la gent senzilla i pobra no se li passa d'aquestes aportació a Hisenda. Això fa que la diferència en moltes qüestions, tant fiscals com jurídiques, doncs faci molt mal a la gent. Jo, és qüestió de, una mica sembla un acudit, però moltes vegades els nois de la presó quan em diuen jo estic a la presó perquè he robat molt poc. Si hagués robat molt més, si jo tingués un paradís fiscal, si jo tingués... Però com que he robat i no he pogut ni tornar ni he pogut pagar, doncs, aquestes desigualtats fan molt mal a la gent. I fins i tot, jo uniria aquesta desigualtat, jo no m'atreveixo a dir que és un engany, però sí que és una manera de consolar-nos des del polític. Els polítics sempre estan dient que la cosa va millor. Ja fa anys que sentim dir Espanya va millor. Sí, això a la gent no li fa ni mica de gràcia. Com li pots dir a una persona que fa anys que està a l'atur, que no troba treball, que ja no trobarà perquè té 50 i pico anys, que té una paga mísera i que ha de pagar amb 400, ha de passar amb 400 euros tot el mes, pagar el pis, dinar, etc, etc, com li pots dir que anem ja bastant millor, que estem sortint de l'atur, que estem sortint de la crisi? Penso que, a part de tota aquesta injustícia i desigualtat social que sempre ha hagut, en aquests moments tindríem que tenir cura d'aquestes persones que se senten molt malament cada vegada que han de sentir a la televisió o als mitjans de comunicació que això va passant. Per ells no passa la crisi i per ells augmenta quan van augmentant els anys que estan en l'atur.